Si us sembla, faré tota la intervenció de cop, perquè pel tema digital és millor no interrompre la presentació, jo ara no us veig del tot, i quan acabi acumuleu preguntes i després preguntem. Les preguntes les farem en viu. Vull dir que quan acabi jo la presentació obrirem un torn obert de paraules i pregunteu a través del vostre micro i de la vostra càmera. D'acord? Si a algú li és més fàcil deixar-la al xat, que la deixi al xat, però en principi les farem al final en obert. Jo no puc veure el xat perquè estic veient la meva presentació, però la Núria i la Berta sí. Vull dir, si voleu dir coses per allà o debatre entre vosaltres al xat, per suposat podeu fer-ho, o si voleu fer preguntes, coses, sapigueu que jo no puc llegir-les, però la Núria i la Berta sí que estan al cas, d'acord? Per tant, som-hi. Nacions Unides, bàsic. Els objectius de desenvolupament sostenible són una iniciativa de les Nacions Unides. És una iniciativa d'èxit. D'èxit des del punt de vista en què tots, i tots vol dir una gran part de la població, i per suposat totes les institucions, governs i cada vegada més empreses i associacions, saben què són els ODS. Això és una novetat important en el que són les polítiques de les Nacions Unides, en el sentit que les Nacions Unides es dediquen a grans governs a resoldre conflictes entre països, conflictes bèl·lics, però polítiques concretes que arribin al dia a dia nostre, fins ara no era una funció gaire clara de les Nacions Unides, o si ho havien intentat, no havia tingut èxit. Havien quedat en capes governamentals superiors. Després veurem per què, però els ODS sí que han aconseguit travessar aquestes capes governamentals, supranacionals, nacionals, locals, i arribar pràcticament al ciutadà. Per tant, és una iniciativa d'èxit i una novetat en les polítiques de les Nacions Unides. Els objectius de desenvolupament sostenible, com sabeu, són 17. Són 17 que els podem veure aquí ara a la pantalla, tot i que algun ens queda una mica amagat, i representen diversos objectius. Bàsicament, els ODS són una guia de sostenibilitat de les Nacions Unides de lluita contra el canvi climàtic, però també són una guia de governança. Després ho veurem amb més detall. I això és el que els ha fet exitosos d'aplicar. Poden agrupar-se de diverses maneres. Aquí teniu, us mostro un sistema d'agrupació molt senzill, però només que remeneu per Google i veieu altres, i poseu ODS o tipus d'ODS, tipus d'ODS o en anglès el que vulgueu, veureu altres tipus d'agrupacions. Aquesta seria una mica la més clàssica. El 17, que quedaria a banda, que és aliances, que vol dir compartir, que vol dir col·laborar, que vol dir cooperar, més enllà de les diferències entre països, entre ideologies, entre governs. Doncs crear aliances sempre enforteix qualsevol objectiu. Després tindríem el paquet econòmic, que és on més les empreses hi posen l'ull, diguem, el del treball, l'indústria, reducció de desigualtats i producció i consum responsable. Després hi ha un paquet més social, que correspondria, aquí esteu entitats del tercer sector i entitats d'economia social, i benvinguts a les dues, per suposat, els dos tipus d'entitats que esteu aquí, que us afectarien sobretot aquestes dues del mig, les d'economia i sobretot les de societat, on hi veieu reflexat moltes de les coses que feu. Fi de la pobresa, fam zero, salut i benestar, educació, igualtat de gènere, energia assequible, ciutats i comunitats sostenibles, pau, justícia, seria governança el 16. I finalment hi ha els 4 que són molt ja de medi ambient. D'aigua, clima, vida submarina i vida terrestre. Això trenca uns tòpics que és la percepció d'alguna gent que els ODS són només de medi ambient i només de temes climàtics i molt tècnics i només afecten a temes de, com deia, medi ambient. No, els ODS, com deia, són una guia de sostenibilitat, però són una guia també de governança global.
Una persona em deia un dia, si jo hagués de fer un govern, faria 17 ministeris i serien els 17 ODS. Home, doncs no va desencaminat, no va gens desencaminat. Tots els ministeris i conselleries que veiem en la política, en els governs, els podeu veure reflexats d'una o altra manera aquí, amb un reforç de l'àmbit mediambiental, per suposat. Però no seria gens descabellat un govern organitzat en 17 ministeris que fossin els 17 ODS, i seria la manera, per suposat, d'anar més alineat impossible. A què responen els objectius de desenvolupament sostenible? Aquesta guia de sostenibilitat que ha creat l'ONU responen a un risc que té el nostre planeta, un problema greu, que és el canvi climàtic. El canvi climàtic fa temps que se'n parla, se n'ha debatut molt, hi ha negacionisme, hi ha gent que ho nega. Tenim l'exemple de Donald Trump i l'administració americana anterior, nord-americana anterior, que per sort s'està corregint, però és una evidència. El canvi climàtic hi és una evidència empírica. No és un tema que pugui generar cap tipus de debat, és una evidència empírica, numèrica. I exactament quan parlem de canvi climàtic, de què parlem? Aquí teniu una definició, podeu llegir-la, en la qual podem veure activitat humana. Al mig de la frase, activitat humana, variabilitat del clima. El resum seria que l'activitat humana està afectant el planeta i variant el seu clima, enfocant-lo cap a un escalfament que té unes conseqüències greus, lentes però greus. La lentitud d'aquestes conseqüències no ens ha de deixar de veure la seva gravetat, com el de gel, la desaparició de moltes espècies, l'escassetat d'aigua, l'increment dels extrems de les temperatures i, per tant, de desastres naturals molt grans, que afecten, òbviament, els països menys preparats pels mateixos. Per tant, el canvi climàtic hi és empíric i és un problema greu, fins al punt que l'Organització de les Nacions Unides, que representa tots els estats del món, s'han posat d'acord per lluitar-hi a través dels ODS. Canvi climàtic, com es produeix a nivell tècnic? Potser és l'única diapositiva que us ensenyaré de caràcter tècnic en aquest sentit, però alhora pedagògica. Efecte hivernacle. El canvi climàtic es deu a l'efecte hivernacle, que segur que n'heu sentit a parlar i molts no sabreu ben bé què és perquè és un punt complicat, però aquí intentem explicar-ho. Els gasos de l'atmosfera, bàsicament aquests que veieu aquí, absorbeixen i reemeten radiació infrarroja a la Terra. Això és un fenomen natural, correcte, bo per la Terra. La Terra emet radiació i la rebota, impacta en aquests gasos i s'emet, es reemet la radiació a la Terra. Això fa que la Terra tingui una temperatura correcta perquè hi puguem viure. O sigui, aquests gasos i la reemissió que fan de radiació no només és correcta, sinó que la necessitem perquè la Terra tingui una temperatura habitable correcta. D'acord? Què passa aquí? Que l'activitat humana està alterant la composició d'aquests gasos o el volum de la presència d'aquests gasos a l'atmosfera. Segur que heu sentit a parlar del CO2, que és el més típic. També parlem de vapor d'aigua, metà, òxid nitrós, però sobretot CO2. L'activitat humana, el que coneixem com a contaminació, pol·lució, produeix CO2 que va a l'atmosfera, es queda allà i això fa que aquesta reemissió, aquest rebot que hi ha, sigui més gran. Es reemet més radiació infrarroja de la normal, perquè hi ha més massa CO2 a l'atmosfera. I això fa que aquesta reemissió sigui superior a la normal, amb la qual la temperatura augmenta. D'acord? Què hem de fer? Emetre menys CO2 i menys gasos nocius perquè a l'atmosfera hi hagi el número correcte de gasos per una reemissió de radiació correcta. Si la reemissió de radiació és excessiva perquè hi ha massa gasos, s'incrementa la temperatura del planeta i tenim els problemes que tenim. Això és el que es coneix com a efecte hivernacle. Abans us parlava que el canvi climàtic és empíric.
Aquí hi ha una gràfica que no és la millor del món, però sí que visualment ens ho permet veure de manera molt clara. És l'emissió de CO2 a l'atmosfera. Com veieu, doncs estava al voltant entre els 270 i 290 durant segles, i es dispara absolutament a l'inici del segle XX, com la revolució industrial. En la revolució industrial es dispara. Tots recordem aquelles imatges d'inici de segle XX, d'aquelles fàbriques amb aquells fums. Tot allò va ser nefast. Hi ha una aturada per tema de les guerres mundials i de les crisis econòmiques, però llavors es torna a disparar absolutament. Durant el segle XX, en general, podem dir que no hi havia massa sensibilitat i coneixement d'aquest fenomen, i és al segle XXI que això comencem a remitir-ho. Però aquesta gràfica, només amb aquesta gràfica els negacionistes del canvi climàtic queden totalment desarmats i desactivats, perquè és prou evident, i és prou evident el seu inici i el per què, la revolució industrial. I amb això arribem als ODS. Davant d'aquest problema greu, què fa la ONU, que són els estats? Doncs la ONU el que fa és una guia de sostenibilitat, que té tot un procés d'elaboració llarg, d'anys. Sabeu que aquests organismes són lents, són farragosos, i no ha estat l'excepció l'elaboració dels ODS. Sí que la ONU fa una reflexió al voltant que això ha de ser pedagògic, això ha de ser comprensible i ha de ser de fàcil implementació. No ha de ser només la típica declaració de 10 pàgines que no es llegeix ningú i que els governs poden implementar o no, però és molt complicat de transposar. La reflexió acaba en fer això, una guia senzilla, comprensible i aplicable, de 17 ODS i 169 metes que estan recollides dins de cada ODS, que les metes són el que realment hem d'implementar. Els 17 ODS són titulars, llavors hi ha 169 metes que són el que hem d'implementar, que són ja més concretes. De tota l'evolució dels ODS ens hem de quedar amb 3 dates especialment. El juny del 1992, a Rio de Janeiro, es crea l'Agenda 21, que ja és uns objectius, marca uns objectius concrets de remissió d'aquests gasos i de lluita contra el canvi climàtic, però encara sense concretar. Hi ha una agenda. Si ens n'anem 20 anys, 20 és molt, triguen 20 anys, al juny del 2012, a l'anomenada Conferència de Rio +20, on aquesta Agenda 21 ja veu recollits els anomenats objectius del mil·lenni, que ja són com uns ODS, són els pre-ODS. I després, finalment, al setembre del 2015, l'Assemblea General de la ONU aprova l'Agenda 2030, l'Agenda 2030, o sigui, Objectiu 2030, i els ODS, que s'han d'implementar. La idea és que estiguin assolits l'any 2030. Això probablement s'hagi de revisar en alguns ODS, però com a objectiu està bé. L'any 2015 es dona 15 anys per complir tots aquests objectius. Els 17 ODS, sobretot les seves 169 metes. Us comentava abans que els ODS són medi ambient, però són governança. Per tant, entren de manera molt natural, molt lògica i molt fàcil en el que és la política, en el que és els governs, en el que és la governança. Governança entesa en sentit ample. Què és governança? Governança és la manera en com s'organitzen les institucions, associacions o empreses internament i cara també als ciutadans. Internament, cara als treballadors, i cara als ciutadans. I governança té diverses famílies, diversos àmbits. Inicialment era molt allò de la participació ciutadana, isolada, antiga. Després hi entra tot el tema del govern obert, l'estratègia de governança que agrupa dades obertes, transparència i participació ciutadana en una sola estratègia. Més endavant ens arriba tot això de les Smart Cities, que inicialment no sabem ben bé què és, que després descobrim que és tecnologia, que després descobrim que és tecnologia per les ciutats i que finalment aterra a una definició ja molt més lògica, que és tota eina
tota eina tecnològica que millora el nostre dia a dia a les ciutats, o sigui, que la notem. No és una cosa que veiem als diaris, una teoria, sinó que és tecnologia aplicada a la millora del nostre dia a dia, que la podem veure als ordinadors, als mòbils, pel carrer, i que ara mateix, doncs, a través d'aquesta presentació la podem gaudir. No? És tecnologia que ens permet, sense estar presents a un lloc, aprendre i parlar de coses. Val? Dins de Smart Cities, que és un ecosistema de diverses famílies que algunes no tenen res a veure amb les altres, hi ha la família de Smart Citizens o Smart Governance, que seria la que uneix governança i tecnologia, i que darrerament s'hi han afegit dos terrenys. Un és la gestió del coneixement, que seria l'evolució de la participació ciutadana i que no ve al cas avui, i sobretot els ODS. Resum d'aquesta diapositiva. Els ODS formen part de la governança. No són només medi ambient. I això és clau perquè a vegades ho rebem com una cosa tècnica, complicada, que si no ets enginyer amb alguna de medi ambient no entendràs. No, són per tots i tenen un llenguatge comprensible absolutament per tots i a través dels 17 ODS i les 169 metes són perfectament comprensible i aplicable per tots. I aquí anem ara. Qui aplica els ODS? Per qui són? Per qui van? La idea és que són per grans governs i ja està, que ja s'ho farà la Unió Europea o ja s'ho farà qui sigui i que a nosaltres ja ens arribarà això. No, és per tots. I ara ho veurem una mica. Evidentment, l'administració pública, per suposat. La ONU no deixa de ser pública, és la unió de tots els estats. De la ONU passa als governs continentals i dels governs continentals als governs estatals i d'aquí als locals, etc. L'administració pública és la transmissora natural dels ODS. Dit això, hi té una obligació, perquè obliga a través dels estats, a través de la ONU. L'administració pública és qui implementa la legislació, la que ens obliga a fer coses, per tant, la que ha de fer lleis perquè implementem els ODS, i també la que ha de treballar el canvi cultural que suposa per la nostra societat adaptar-se a la lluita contra el canvi climàtic i a implementar temes de sostenibilitat. Les empreses. Bé, aquí podríem dir això no va per les empreses, perquè això és públic. Una altra percepció errònia que es té és que els ODS és públic, és de governs. No, és de qualsevol institució. I després d'empresa veurem associacions, que és el que sou vosaltres. Associacions, empreses, institucions, governs, tots. L'empresa sí que tendeix a mirar de manera més, entre cometes, egoista que la resta, i mira pel benefici. I cada euro que hi inverteix pensa quin ROI o quin SROI té, o sigui, quin retorn té això per l'empresa, sigui monetari directament, o sigui, en prestigi, que després, com a efecte secundari, serà també econòmic, diguem. I a les empreses podem trobar aquestes 5 raons. Quan una empresa em ve a mi o a qui sigui i li diu jo per què haig d'aplicar això dels ODS? De què em servirà a mi? A banda que ho pugui fer per un tema d'obligació moral. Doncs mira, d'entrada la marca. La teva marca millorarà. Per què? Perquè la societat ho demanda, això. I us n'adonareu, les generacions més joves són molt sensibles a això. Hi ha una icona, que és la noia aquesta, la Greta Thunberg, però més enllà de la Greta Thunberg, que és més mediàtica, doncs realment les noves generacions, a l'hora d'emetre el seu vot, a l'hora d'opinar, a l'hora de tot, són molt més sensibles al tema mediambiental. Per tant, una empresa que compleix amb els ODS, que té política de sostenibilitat, sempre serà millor percebuda, la seva marca millora i millora la seva reputació. De retruc, la competitivitat. Si tu tens un competidor al costat que fa el mateix que tu, però tu estàs complint amb els ODS i pots presentar un segell de compliment dels mateixos i l'altre no, l'altre passa d'això, segur que ets més competitiu tu que l'altre. Després, per obligació derivada. Per què? Perquè cada vegada són més les lleis que obliguen. I si tu com a empresa vols fer negocis o optar a algun contracte d'administració pública, però inclús amb una altra empresa, cada vegada més també amb empreses, l'altra part t'obliga a complir amb els ODS.
Cada vegada més l'administració pública té clàusules de contractació que obliguen al compliment dels ODS o a polítiques de sostenibilitat. Per tant, et veus obligat, hi ha una obligació derivada a fer-ho, no? Insisteixo també en contractes B2B, empresa amb empresa, sovint et trobes que l'altra empresa ho està fent això i tu no, i t'hi has d'adaptar. Per tant, també hi has d'anar. I després, responsabilitat social corporativa, que fa 10 anys va ser un boom, una revolució, i ara ho tenim una mica estancat, potser, això seria un altre debat. Els ODS entren directament aquí a revolucionar la RSC. Podríem dir que són la revolució de la RSC o venen per reactivar o inclús transformar o substituir la RSC o a formar-ne part. Per tant, és un motor que ens permet dinamitzar els nostres departaments de responsabilitat social corporativa. Si anem a les associacions, seria similar a les empreses, però evidentment adaptat a la lògica de les associacions. D'entrada, per finalitat. Aquí esteu amb associacions de tercer sector i associacions d'economia social. Per la vostra pròpia finalitat, heu de complir amb els ODS. És una obligació. Pràcticament no hi ha moral, sinó lògica. Us dediqueu al tercer sector social, us dediqueu a ajudar la gent, us dediqueu a l'economia social, a transformar la societat, a lluitar contra les desigualtats. Això és els ODS. Ho hem vist abans. Per tant, per la vostra pròpia finalitat com a associacions, heu de fer ODS, heu de complir-los. Després podríem aplicar també el principi de marca. Una associació que està alineada o complint o que té polítiques, projectes o estratègia d'ODS o sostenibilitat, millora la seva marca. L'obligació derivada també hi és aquí. Moltes associacions teniu projectes amb administració pública. Cada vegada més us exigiran compliment d'ODS per accedir bé a finançament, bé a projectes, bé a col·laboracions amb administració pública. I finalment, un derivat en les associacions és l'ordenació interna. Entrar en ODS, fer, per exemple, una auditoria de compliment d'ODS et permet ordenar-te internament de manera diferent a com ho havies fet ara, per ODS, per metes d'ODS. Sovint les associacions, i jo en formo part de vàries i conec el món, ens costa ordenar què estem fent i hem de fer la memòria anual per saber exactament, doncs això et permet ordenar-te, saber què estàs fent i, a més, d'una manera diferent, basada en un alineament amb els ODS. Però arribem a l'individu, fins i tot. Hem vist la ONU, hem vist governs, hem vist empreses, hem vist associacions i arribem a l'individu. I és que l'individu també pot implementar els ODS. Cadascú de nosaltres pot fer ODS. Ens podem fer una autoauditoria d'ODS. Agafar els 17 ODS, agafar les 169 metes i veure en quines podem fer coses, quines ens afecten. És evident que la majoria de metes, fins i tot la gran majoria, no ens afectaran a nosaltres, perquè són coses que en la nostra vida quotidiana no tenen massa sentit. La vida submarina, o si la nostra fàbrica contamina, o no sé què. Però n'hi ha moltes metes que sí. Reciclem o no reciclem? Reciclem bé? No reciclem bé? Utilitzem massa paper? Fem zero paper? No fem zero paper? Quin cotxe tenim? Tenim accidents? No tenim accidents? Complim, utilitzem tecnologia? No la utilitzem? Som respectuosos amb els boscos, amb l'aigua? Contaminem a l'aigua? Tirem papers? No tirem papers? I això seria una llarga llista de coses recollides en les metes que cadascú de nosaltres podria autoauditar-se. I seria genial si es fes així, perquè si cadascú ho fes, segur que lluitaríem molt més eficaçment i de manera potser definitiva contra el canvi climàtic. Entrem ara a una part de com gestionar, com manegar els ODS i jo per on començo i ara què faig? I aquest senyor parla d'auditar, que les persones poden auditar, com ho fem això? Jo aquí us poso una metodologia, que és la que empro jo com a ODS Manager per fer auditories, etc. Evidentment, per certificar, fer auditories s'ha d'estar acreditat, però la guia és implementable per tothom. D'entrada, i més que res, no tant que aprengueu aquestes fases i el contingut, sinó que en veieu la lògica del mateix. D'entrada, no tots els ODS ni totes les metes ens afecten a tots per igual.
Si quan diem hem de complir amb els ODS, ostres, 17 ODS, 169 metes, no. El primer que hem de fer és detectar quines ens afecten segons la nostra missió, valors, finalitat i el tipus d'entitat que som. I veure que moltes no ens afecten. El normal és que entre 40 i 70, depèn de la dimensió i de què es dediqui l'entitat, li afectin aquest número de metes, entre 40 i 70 aproximadament. El que s'ha de fer és centrar-se en aquestes 40-70 metes, no en totes, perquè ens podem tornar bojos i moltes no ens afecten. Per tant, ens centrem en aquestes. I mirar quines estem complint. Estaríem a la fase 2, anàlisi del grau de compliment inicial de les obligatòries. Ens sortiran de les que no són obligatòries, que també estarem complint, doncs les recollim també. Després, detectem els que no estan acomplerts. Per exemple, i m'invento els números, una entitat X, una associació X de les que esteu aquí, potser li afecten 53 metes dels ODS i autoanalitzant o contractant una auditoria veiem que 43 ja els esteu complint de per si, perquè precisament el tercer sector social, les entitats d'economia social, molts dels ODS ja els esteu complint d'entrada perquè és la vostra pròpia finalitat. Per tant, teniu d'entrada un alt grau de compliment. Trobarem que 43 els compliu i 10 no. Amb aquests 10 serà els que haurem de posar l'accent i treballar projectes, treballar processos interns per donar compliment a aquestes 10 metes que ens són d'obligatori compliment i potser no estem complint. La fase 4 seria el seguiment d'aquest compliment, d'aquests objectius que ens hem marcat. Llavors hi ha dues fases que són importants. La certificació del projecte i la comunicació del mateix. Ja que fem un esforç en fer una auditoria, autoauditar-nos, autoavaluar-nos o contractar una auditoria, evidentment que algú de fora que hi entén certifiqui que allò està bé és bàsic. I comunicar-ho, òbviament, també. Ja que ho hem fet, lluïm-ho. I si som dels primers en fer-ho, doncs, escolta, la nostra marca com a entitat, el nostre prestigi, doncs es veu molt reforçat i això s'ha de comunicar i cal un mínim pla de comunicació que afecti xarxes socials, la manera com comuniquem tant els nostres associats com a l'exterior, com el nostre web, inclús la nostra imatge corporativa. Sobre el compliment dels ODS, cal fer-los tots. Jo us he parlat en la diapositiva anterior d'un compliment que seria global, de tots els ODS. Òbviament d'aquells que només ens afecten, ja ho he dit, però mirant-los tots, analitzant-los tots. Hi ha 3 maneres de fer polítiques d'ODS, que és la global, la parcial i la intensiva. Hi ha diversos exemples en cadascuna i jo aquí n'he recollit alguns. Compliment global, doncs aquí us he posat algunes empreses, entitats, potser alguna inclús està per aquí. La Fundació Catalana per la Paràlisi Cerebral, l'Amputat Sant Jordi, han estat pioneres en fer auditoria i certificació de compliment global dels ODS. També tenim un eix comercial, Creu Coberta, o una empresa que és bastant pionera en aquests temes, que és Naturgy, que si entreu al seu web, si poseu ODS Naturgy, no he posat links, però és molt senzill. Si poseu ODS Naturgy, us portarà directament a la seva pàgina web i és de les més desenvolupades i dels exercicis més ben fets de compliment d'ODS en empreses. Compliment parcial. Què vol dir compliment parcial? Doncs que ens centrem en alguns ODS, que decidim que 17 són masses, que 169 són masses, encara que apliquem les tècniques que hem vist fa una estona, i que decidim centrar-nos en 3 o 4, que són els que més ens afecten. El 5, el 12, el 13 i el 15. I ens centrem la nostra acció en aquests 4 ODS i ho fem de manera intensiva. Exemples aquí teniu Kellogg's, Iberdrola, DKB, són empreses, però són els casos més que conec que millor es poden entendre. I podem també tenir casos de compliment intensiu d'un sol ODS. Escolteu, doncs ens centrarem en un ODS, però aquest el farem molt bé. Un cas, aquí no s'aprecia gaire el logo perquè queda molt petit, un cas d'exemple de compliment intensiu
és el del Col·legi d'Advocats de Barcelona, l'ICAP. L'ICAP, per exemple, ha fet una política d'ODS de centrar-se en un sol objectiu, el 5, el d'igualtat de gènere. Però llavors han fet llibres d'això. Vull dir, han fet un compliment molt intensiu i ha afectat moltíssim a l'entitat la implementació d'aquest ODS 5. Ara bé, només fan el 5, però el 5 el fan millor que ningú. Això seria el compliment intensiu. Ja vaig acabant per donar pas a les preguntes. Què ens trobem normalment? Ara mateix on som? Ara mateix som en una lògica que tothom ja s'ha sentit parlar d'ODS, qui més qui menys o pràcticament tothom entén que ho ha de fer, que ho ha de complir, alguns perquè hi creuen, altres més per obligació, però tothom, tant empreses com encara més associacions, creu que s'ha de fer, però s'està en una fase molt inicial d'aquest compliment. Què ens trobem aquí? Doncs ens trobem amb compliments eteris, encara que no saps ben bé si s'estan fent coses d'ODS, però no acabes d'interpretar ben bé el què, no quantificables, sovint es fa des dels departaments de responsabilitat social corporativa sense haver-los transformat del tot, acostumen a ser compliments parcials, sobretot a les empreses, com vèiem ara, intensiu, parcial, global, doncs parcials, de 3 o 4 ODS i ja està, i massa sovint es fa sense certificar. Per tant, està molt bé que tu facis coses, però si ningú de fora que hi entén bé i t'ho avalua, doncs allò té el valor que té. El té per tu i potser ho has fet bé, i potser està bé, i potser no cal certificar, però clar, com qualsevol cosa, si no s'audita, té el valor que té, diguem-ne. Què seria l'ideal? Cap on hem d'anar? Bé, un compliment d'ODS ha de ser alineat amb els ODS. Això se'n parla molt, segur que n'heu sentit a dir. Sí, anem alineats amb els ODS. Però què vol dir que estàs alineat amb els ODS? Perquè la gent, empreses i tal, s'autoposen aquest adjectiu. Estem alineats amb els ODS. Què vol dir que estàs alineat amb els ODS? Clar, això s'ha de valorar des de fora, s'ha d'avaluar des de fora. El mínim per estar alineat vol dir que estàs complint amb aquelles metes dels ODS que et són d'obligat compliment. Si no fas això, no estàs alineat per molt que ho diguis. Ja he dit abans, certificat. Global, home, els compliments parcials o intensius són molt interessants i són bons. I els exemples que us he posat són bons i vàlids. Però, clar, un compliment global, des del punt de vista d'auditoria, certificació i de com et presentes a la societat, sempre és millor. I després hi ha el bingo, la cirereta del pastís, és, home, controlar, calcular l'impacte que cada projecte teu té tant amb l'associació com amb el medi ambient i tenim mètriques, indicadors de seguiment del compliment de cada ODS. Quins objectius ens hem marcat? No ho sé, si tenim m'invento ara completament, una flota de vehicles contaminants de 10 vehicles, doncs potser ens marquem com a objectiu cada any reduir-ne 3 i el tercer any que els 10 siguin ja vehicles ecològics, diguem-ne, elèctrics. Doncs, l'impacte el podem calcular en funció de l'emissió del CO2 i les mètriques és el seguiment de cada any quants cotxes d'aquests 10 anem substituint de contaminants elèctrics. Aquesta seria una foto d'una mica l'ideal. Llavors, dues característiques importants dels ODS. La seva flexibilitat, ja ho hem vist. La flexibilitat amb qui aplica i com s'aplica. El qui aplica és tothom, des de governs continentals a l'individu mateix, com hem vist. I el com s'aplica també és molt flexible, perquè és des de global a intensiu, que vol dir centrar-se en un ODS. Per tant, flexibilitat, la que vulgueu. No són rígids. I això els fa fàcils també d'implementar. I després la interpretació. Els ODS són fruits de debats a la ONU i, per tant, tenen un llenguatge molt global. I això serà una de les grans revisions que haurà de fer la ONU quan arribi l'any 2030 o abans, que és que tenen un llenguatge massa de gran govern quan han estat un èxit que ha arribat inclús a la persona individual i no acaba de quadrar el llenguatge amb el grau de capil·laritat que han aconseguit els ODS. Per tant, ara mateix tenen aquest llenguatge i cal interpretar-lo. Quan es fan auditories, quan autoanalitzeu, cal reinterpretar, traduir què vol dir cada ODS. Per exemple,
L'ODS 1.1 ens diu que per l'any 2030 hem d'erradicar per a totes les persones del món la pobresa extrema actualment mesurada per un ingrés per persona inferior. Bueno, aquest titular aplicat a la nostra petita entitat, que potser som 3 persones treballant i 70 associats, dius, això no va per mi, com puc jo contribuir a lluitar contra la pobresa extrema? Bueno, això traduïm-ho als nostres projectes i mesures que fem. Només que algun dels nostres projectes impacti en la pobresa extrema, que donem de menjar a gent, o fem arribar aliments no sé on, o anem a cooperar a no sé quin país, o ajudem dones marginades que no poden entrar al mercat laboral, o ajudem nens que no... Estem ja posant el nostre gra de sorra contra la pobresa extrema i, per tant, estem complint la meta 1.1, amb totes les seves conseqüències, i encara que tingui aquest llenguatge, perquè l'hem de traduir a la nostra lògica i dimensió. O el 4.1, no? Vetllar perquè totes les nenes i nens acabin els cicles d'ensenyament primari i secundari, que ha de ser gratuït, equitatiu. I jo, pobra entitat, què puc fer aquí? Bueno, qualsevol projecte que vagi en la línia de formació de nens i nenes o de lluita contra la seva marginalitat i per la seva escolarització, ja estem complint amb la meta 4.1. Per tant, aquest factor de traducció. Certificació, aquí us poso un logo de la certificació que treballo jo, la IFHIC. Ja us deia abans, doncs, bueno, considero que és important. Si fem un esforç i fem una auditoria o fem unes polítiques concretes d'ODS, està molt bé que les fem, però algú de fora t'ha de dir, algú acreditat de fora t'ha de dir, home, això que feu està bé, i certifico que està bé. És bo fer-ho així. I, bàsicament, fins aquí la presentació. Tenim ara 5-10 minuts per preguntes, és poquet, però si som diguem-ne, escuets o ràpids amb les preguntes, doncs podrem fer-ho. No sé, Núria, Berta, aquí com ho fem, que directament obriu micro i pregunteu. Si voleu, aixequeu la maneta. Correcte, sí. Aixecant la mà us donem... La maneta que hem fet servir al principi, per les votacions, és la que faríem servir ara per si algú vol preguntar, opinar, dubtar, dir alguna cosa de la seva entitat. I animo a fer-ho, que algú trenqui el gel. En el xat ja tenim una pregunta. Endavant. La pots veure, sí? No, digue-la millor, així la veiem tots. Mira, quines altres certificacions serien vàlides a banda de les que proposeu? Com funciona la certificació que heu mencionat? D'entrada, la ONU no emet certificacions. O sigui, el que la ONU no ha fet és fer ella la seva certificació. La ONU promou els ODS, els ordena, ha dit les metes, els promou i obliga els governs a complir-ho, els governs fan lleis, però el que no té la ONU és una certificadora. Una certificació de la ONU no existeix. Això fa que diverses entitats, inclús empreses, emetin les seves certificacions. De moment són poques, són molt poques, perquè tot això dels ODS està arribant en aquest nivell d'empreses, associacions, etc. I són poques les certificacions que funcionen. Jo conec la de la IFHIC, hi ha, per exemple, una empresa que fa una mena de rànquing que després certifica, però que és més un rànquing que una certificació, que és B Corp, i després hi ha alguna més. Sincerament, és que no sé dir-vos-en massa més, però alguna empresa trobarem, hi ha alguna entitat que també en fa, també. Per exemple, com es diu, aquesta que fa AENOR, que fa certificacions de diverses coses, també en fa una d'ODS. Però més que auditoria és una autoavaluació que després ells t'acrediten. Són diferents maneres de fer-ho, però em surt dir AENOR, em surt dir B Corp, em surt dir la IFHIC, serien algunes d'elles. Com funciona això? Doncs, tu sol·licites, en aquest cas a la IFHIC, que vols fer una auditoria o una certificació de compliment que pot ser global, parcial, intensiva o de processos. A vegades hem certificat processos o indicadors. Alguns diuen, mira, tinc aquests indicadors,
per avaluar l'ODS 5. Estan bé? M'ho podeu certificar, això? I, bueno, se'ls hi fas 4 ajustos i certifiques uns indicadors, o un procés concret, o un document d'ODS. A partir d'aquí, certificacions globals, que són les més recomanables, parcials o intensives. Doncs un ODS Manager ho fa. Es posa en contacte amb vosaltres i ho fa. Carles, la Maribel també ens pregunta quin cost aproximat tindria aquesta certificació. El cost depèn molt del tamany de l'entitat, òbviament. Del tamany i la complexitat. Sempre es demanen 3 dades, que és número de treballadors, facturació o pressupost anual i a què es dedica aquella entitat. O sigui, un factor de dimensió i un factor de complexitat que pot complicar el projecte, per entendre'ns. Amb això fas un càlcul de la dimensió de l'entitat, per tant, un càlcul de les hores de dedicació i es fa un pressupost. Què vull dir amb això? Que com depèn del tamany, és molt difícil de dir, mira, val tant. No, no val tant. Clar, pot valer de 1.000 euros a 100.000 euros. Depèn de l'entitat. Amb entitats com les vostres, associacions, entitats del tercer sector social, les auditories, clar, també pot haver un escalat, no? Si es fan 2, 3, acostumarien a anar entre els 1.000 algo, 1.500, 1.500 i 3.000 euros, aproximadament. I ho dic jo llançant-me a una piscina, que no sé si té aigua o no, perquè potser aquí esteu entitats molt grans que s'aniria cap a més, o entitats molt petites que amb 1.000 euros o 800 euros potser es podria fer, 700, 800 euros. Mira, tenim una altra pregunta del Sergi González, que ens pregunta com es podria obtenir formació específica sobre el tema, per saber aplicar els indicadors, les mètriques, etc. Si podia recomanar algun curs o certificat formatiu. Sí, això n'hi ha diversos, òbviament. Des de LifeHIC també es fa, també fem formació d'aquest tipus, per tant, us podeu apuntar aquesta, però cada vegada hi ha més estudis, inclús màsters diversos, en ODS i en sostenibilitat. Jo ara, així de cop, no em surt dir-vos quins i com, però sí que em comprometo a passar a la Núria i a la Berta exemples formatius i de cursos perquè us ho passin. I sobretot parlaríem de 2 tipus. Formació més elaborada de la que estem fent ara aquí per les persones, fins i tot de 3 tipus. Formació per entitats, una entitat que vol entendre què és i tal, doncs es pot formar per entitats, o el que serien ja més classes, màsters d'especialització en ODS. Tot això existeix i ho podeu demanar i segons la necessitat que hi és, tant des de LifeHIC com des d'altres àmbits que us passaré, segur que es pot atendre. Carles, l'Ester ha compartit la pàgina web del Bicorp, que abans l'has esmentat aquí a través del xat, i la Susana Urios ens diu: hi ha algun servei d'assessorament suport per ajudar-nos a traduir les metes a les nostres entitats? Diu, nosaltres els hem estat revisant i ens costa molt trobar com nosaltres aportem en aquests objectius i que de ben segur que hi tenim impacte, però tenen una dimensió tan macro que ens costa. Efectivament, és la part final del que us deia, cal aquesta traducció. A veure, això hi ha gent que s'ha format en poder traduir les lògiques de llenguatge de la ONU a la realitat o bé d'una empresa o bé d'una associació o institució qualsevol. Són el que se'n diu ODS Managers. Jo soc ODS Manager, jo puc fer aquesta funció, qui vulgui estic a la seva disposició, però no es tracta d'això, i com jo hi ha altra gent. Heu de trobar ODS Managers o associacions, entitats, que venen a ser les mateixes que acaben certificant o les de les formacions, vull dir, la resposta seria similar a l'anterior, que saben fer això. Simplement és contractar el servei i fer-ho. Ve una formació d'1 hora, o de 2 hores, o de 3 hores, o ve una auditoria o mini-auditoria que us permeti fer aquest procés d'aterrament o traducció. Com en tot, hi ha experts, gent que s'ha format en això i que us ho pot ensenyar i formar a fer-vos, jo mateix. Perfecte. La Glòria de Llamuna ens diu: nosaltres estem en el procés d'auditoria per verificar que complim i millorar el que no fem. Sí.
és una afirmació, no? És una pregunta? Sí, és una afirmació, perdona. És una afirmació, sí. I amb una sé que està en aquest procés. I alguna de les que estan per aquí també. Animar els altres a que ho feu també. Clar, en aquest sentit, Carles, sí que voldria, com a federació, dir que aquesta primera formació d'ODS que hem iniciat des del Mercat Social ja és una primera passa que des de la federació hem volgut fer per treballar els ODS i us explico com. Amb la voluntat de que des de la federació poguéssim també recolzar les entitats del Mercat Social a conèixer aquest tema dels ODS, doncs, a través també d'un finançament d'un projecte que hem tingut de la Caixa, hem pogut contractar, diguem-ne, en aquest cas, la possibilitat de fer beques d'auditoria de 2 entitats del mercat social. I també aquest curs que estem fent ara va en la línia d'aquest pack d'apropament, de conèixer més específicament i endinsar-nos en aquest món d'ODS i entitats socials. Per tant, enfocar això de que nosaltres com a federació aportant recursos ajustats ja hem fet aquesta primera passa amb 2 entitats becades i la nostra intenció també des del propi Consell Directiu com a òrgan de governança, com a federació, seria també poder continuar l'any que ve oferint aquesta possibilitat d'assessorar les entitats, a becar-les, amb la qual cosa aquí mostro, potser m'avanço, però la idea és treballar en això, entenent que, com deies tu, Carles, és per a tothom i en el nostre cas com a entitat poder-ho anar treballant. Per tant, nosaltres comencem des d'aquesta primera formació i ha estat una mica l'speech i a partir d'aquí segur que trobarem elements per poder acompanyar les entitats o intentar fer formacions més específiques. Qualsevol idea, suggerència, des de la federació també la podrem estudiar. Hi ha alguna pregunta més? O maneta aixecada? Sí, jo volia preguntar una cosa, sí. Sí, suposo que en els propers anys per les convocatòries de subvencions amb les administracions serà obligat, no?, a complir amb els ODS, no? El futur va cap aquí. Sí, és el que us deia de l'obligació derivada, del que jo he anomenat de moment obligació derivada, que és això mateix que dius tu. De moment, no a tots els concursos i clàusules de col·laboració apareix, o apareix encara de manera difusa, parlant de sostenibilitat sense parlar d'ODS, però, òbviament, cada vegada més, i al final serà un tema legal, us exigiran clàusules de compliment d'ODS. És així segur. Us comparteixo també en el xat la web de la IFHIC, que així també teniu una altra... Vale, ja l'havíeu compartit, veig l'Ester. Perfecte. Vale. Més manetes, més preguntes. Estem fora de temps, però bueno, com m'ha quedat poc temps pel d'això, si apurem els últims minuts, no sé si dona temps. Núria, alguna altra pregunta? Sí, jo penso que sí, com també hem començat amb l'enllaç, jo crec que sí. Jo et volia preguntar, aquestes 169 metes que tu deies concretes també estan disponibles? Sí. Vale. Sí, entreu això, si poseu a Google ODS, ODS, una altra cosa que ha fet bé és la imatge corporativa, perquè segur que heu vist molta gent, i sobretot governants, portant el pin dels colorins, el cercle dels colorins, molts dels quals dels que ho porten no deuen saber ni què és, però algú els ha dit que ho ha de portar sí o sí, i com l'altre ho porta, doncs ell també ho porta. Llavors, molta gent, inclús pel carrer, veus amb això, i no coincideix el percentatge de gent que porta el pin d'ODS amb el percentatge de gent que sap què són els ODS. Però, bueno, és un pas. Per tant, s'ha fet una bona imatge corporativa. I mira, m'he anat tant per la branca que m'he perdut de la pregunta. La pregunta era, perdona, concreta? Sí, les 169 metes extenses estan, suposo, en algun document. Si entreu a Google i poseu ODS, tant imatge com webs en general, ràpidament, la primera que us sortirà és la ONU, però ràpidament us surten unes quantes que hi ha les metes. També ara ja us passaré també algun link que surtin de manera clara. Les podeu tenir en català, en castellà, en anglès i de manera molt visual. Cliques sobre l'ODS concret i t'apareixen les seves metes. Són de molt fàcil accés.
Fàcil comprensió ja no tant, que ho hem comentat aquí, però fàcil accés per veure-les, sí. I, Carles, una qüestió més... Jo tinc la mà aixecada. Ai, perdona, Esther, que no ho he vist. Volia fer una pregunta. Sí. Com sabrem que s'han assolit? Perquè són grans objectius, molt grans. Llavors entenc que hi ha algú o algun organisme que s'encarrega de recollir els resultats de totes aquestes petites organitzacions, empreses, ciutadans, entitats, que van fent coses en línia amb aquests objectius i que les estan recollint i que en un moment diran hem assolit aquest objectiu, tenint en compte que, jo què sé, erradicar la pobresa és un macroobjectiu. No ho sé, no sé si ho saps, això. Sí. A veure, les pròpies metes dels ODS, quan les veieu, veureu que contenen objectius numerificats, concrets, empírics. Reduir l'1,2 de... Per tant, això és avaluable. I això sí que des de les pròpies Nacions Unides hi ha altres organismes que també fan seguiments d'aquest tipus, fan el seguiment de les grans dades, les macrodades de canvi climàtic i de sostenibilitat, que són aquestes que sentim a dir de tant en tant a l'opinió pública, als telediaris, el grau d'escalfament del planeta, el grau d'emissió de CO2... Les grans macrodades són de les quals es fa el seguiment. Que si l'emissió de CO2 torna a paràmetres d'abans de l'any 1900, per entendre'ns, haurem acomplert. L'objectiu és que s'emeti el CO2 que l'atmosfera pot absorbir, ni un gram més. Igual que en CO2, en moltes altres coses hi ha aquestes macrodades de les quals es pot fer seguiment. I això sí que es fa. I es fa des de la ONU, i es fa des dels governs a cada país, inclús les grans ciutats. Barcelona també té el seu control de contaminació, el seu control d'emissió de CO2. Podem dir que quan tots aquests números arribin a paràmetres que estan marcats en les pròpies metes, podem dir que s'han assolit. Ara, també et diré, segur que no s'assoleixen mai totes, saps? Segur. Jo crec que és més uns objectius per acostar-nos-hi, que en algunes coses segur que acabarem complint l'any 2030, en altres no. I és un tema que s'ha d'anar actualitzant, igual que el propi llenguatge, que insisteixo, i ho veieu, i ho heu dit aquí en algunes preguntes, és un llenguatge de gran govern que s'ha de traduir. Aquesta traducció no hauria de ser necessària, ja hauria de sortir directament. ODS per associacions, per exemple, ODS per empreses, que ja les metes siguin redactades amb el vostre llenguatge i dimensió. Perfecte, gràcies. Tu. Mira, tenim una altra pregunta, ja podria ser per anar tancant, que és si hi ha algun espai web on es registrin totes les empreses que s'han adherit i treballen amb els ODS. Això, el que més s'assembla a això és B Corp. B Corp no és ben bé una certificació. B Corp és com un hub d'empreses de tot el món sensibles amb aquest tema, que fan coses en sostenibilitat, que hi ha un test d'autoavaluació d'aquestes complint que no, i que en funció d'aquesta autoavaluació et donen una mena de certificació, perquè tu mateix t'has autoavaluat. O sigui, és més un hub i un rànquing i un conjunt de sensibilitats, però pel que pregunteu serveix, B Corp. I n'hi ha 3.500 o així. Veureu que hi ha algunes de les grans aquí, és més d'empresa gran, Danone, Coca-Cola, algunes d'aquestes estan en B Corp, i allà crec que és el repositori més gran que hi ha d'això, d'empreses en aquest sentit. Hi ha qui hi té B Corp com a, per marca, per reputació, i compleixes el qüestionari B Corp, estàs a B Corp, això et dona una millora de marca i de reputació, ho poses a la teva web, etc. Paral·lelament contracten IFHIC per la certificació i auditoria, que és més l'especialització d'IFHIC. Vull dir, a vegades un no es clou a l'altre. Però responent més concretament a la pregunta, mireu B Corp. Carles, al xat, la Jennifer Forns en diu: la certificació s'ha de pagar o només el servei d'auditoria? Va tot junt, va tot junt.
O sigui, el servei d'auditoria inclou la certificació un cop acaba l'auditoria, sempre que hi hagi el compliment. O sigui, torno a l'exemple d'abans. Imagineu-vos que us surt, i posaré els mateixos números perquè els recordeu, 53 metes a complir. Per a la vostra missió, visió, objectius, vosaltres hauríeu de complir la vostra entitat amb 53 metes, almenys aquestes 53. De l'auditoria de compliment inicial ens surt que 43 ja les compliu. Perfecte. N'hi ha 10 que no. Aquí tenim el, entre cometes, problema, o és on hem de fer el pas. Aquestes 10, entre l'auditor i l'entitat, cal acordar, l'auditor suggerirà projectes, línies d'acció concretes, a vegades són processos, processos interns, com que utilitzeu massa paper, deixeu d'utilitzar tant paper. I com es fa? Doncs a través d'aquests consells. A vegades són simplement aquestes coses. Llavors, si aquestes 10 metes que no esteu complint aproveu 10 projectes que les acompleixen, es pot certificar. O sigui, una cosa és l'auditoria, l'altra la certificació. L'auditoria ens diu que complim 43 de les 53. La certificació no es pot fer fins que complim les 53. Que no vol dir que ja les estiguem complint. Normalment el que es fa és, quan el Consell de Direcció, o com es digui, de cada entitat aprova aquests 10 projectes o processos interns que donaran compliment a les 10 metes que ens falten, ja es pot certificar automàticament. La pregunta era del cost. El cost, la certificació no té cost. És l'auditoria en si que culmina amb una certificació, o el propi pressupost de l'auditoria inclou la certificació. Insistir també que hi ha certificacions de processos o d'indicadors o d'un sol ODS, aquí ja és més lliure tot plegat, però mai té un cost en si per si sol, sinó que va conjunt. Perfecte. Què més? Molt bé. Hi ha una última, fem, Berta? L'Anabel? Era... Sí, bueno, jo no veig cap més. Sí, jo havia posat la Maria. Sí? Perfecte, Anabel, endavant. Sí, Anabel, sí, perdona. No, més que res podem més reflexió que pregunta, no? Però com sempre estem parlant de certificacions, auditories, no? I potser sempre entenent la capacitat de les entitats, des de el que deies, Carles, d'entitats de 3 persones que s'ajunten per un bé comú, com entitats molt grans, em fa la reflexió de sempre, no? Estem parlant de certificats i auditories i poder, si com deies estem començant, queda les fases que havies començat. Hi ha moltes entitats que, com sempre, i les persones que em coneixen sempre aquí, que sempre una miqueta vaig amb aquest nivell, hi ha moltes entitats que no tenen el departament de RSC, el departament de comunicació, el departament de no sé què. I dius, mira, ara els ODS, és que per molt compromís que entitat social entenc que totes les entitats del tercer sector haurien d'estar, lògicament, per la labor, sigui dels 17 ODS o dels més específics, com sempre estem parlant de quant costa la certificació, quant costa l'auditoria, però clar, no pensem en el previ, que és arribar a aquest moment de dir, ei, anem a parlar, companyes d'equip, de les ODS, qui es dedicarà a fer la detecció, l'anàlisi i el seguiment, com per després arribar a contactar amb qui et certifiqui o t'auditi, no? Entenc que aquest treball previ és l'acompanyament que les entitats necessitem més, unes més que d'altres, no? Perquè ja sabem el que suposa entitat d'atenció directa, de gestió interna. O sigui, crec que dono una mica un crit a que si després això també ha de ser una delegació que serà un compliment, que ja comencen a sortir, ja ho sabeu, no? Convocatòries d'Ajuntament, COSPE i de més, ja comencen ODS, no? Llavors és com sempre veure'ns com el moment aquest de la llei de transparència, com aquell moment del codi ètic, que en el fons, és a dir, entitat, fes-te tu aquesta història perquè vindrà, creguis més o menys, ens interessa per convocatòries o pel que sigui, o per realment l'ètica interna de l'entitat, però fer una mica la reivindicació que per molt que creguis i que hi hem de creure per arribar-hi, és el pre. Qui ens acompanyarà a les entitats per poder formar aquestes persones que es dediquin a identificar, a fer aquest treball previ per després poder tocar a tu, a qui sigui, i dir ei, veniu a fer l'auditoria i un certificat que a més suposarà un cost per l'entitat, com sempre, no? Llavors una miqueta és el crit a que si creiem totes perfecte, que si ho necessitem perfecte, però qui ens acompanyarà a les entitats
a poder fer aquest procés previ a identificar, a arrelar o alinear aquests projectes que entenc que hi haurà entitats que tindran 5 persones en un departament que ara es podran dedicar als ODS, però que hi ha altres entitats que prou feina tenim a fer el que toca amb la persona que s'atensa a l'entitat. I per això una mica la reivindicació al sector, a nosaltres mateixes i també a l'administració pública, que deies que no deixa de ser qui està per la labor i ha d'estar-hi, que també facin aquest cop de mà o aquest acompanyament a les entitats, sempre amb aquests processos tan macos i tan estupendos, però que realment sempre és una miqueta, us apanyeu i després presenteu el certificat. Sí. Jo aquí em surt dir... Una miqueta el puño en alto, la maneta i el puño una miqueta. Sí. Jo em surt dir el següent aquí. Primer, d'aquesta formació, jo crec, o sigui, l'objectiu no és que us quedeu amb les paraules auditoria i certificació, sinó amb les paraules ODS. Vull dir, evidentment, dins de la presentació es parla perquè existeix i perquè és així i perquè, a més, des de la Federació Catalana de Voluntariat s'està fent, com ha explicat la Núria, existeix això d'auditoria i certificació. Però no ens quedem amb això, quedem-nos amb la formació global dels ODS i la importància dels ODS, que, a més, tenen això. Segona cosa, intento aquí, no us penseu que faig una venda corporativa i m'incomoda una mica, però no la faig. Carles, que no, en absolut no és la intenció. Es procura, es procura ajustar absolutament les certificacions i auditories, com he dit abans, al volum de l'entitat. Jo he fet auditoria i certificació de 50 euros. De 50 euros. A on? A comerços, botigues. La botigueta de barri de la parella que hi viu a dintre i que és el seu negoci. D'això jo he fet certificacions. I és 50 euros. I és molt senzill. I és una entrevista d'una hora. D'aquí a... Jo no he fet SEAT ni això, però imagina't, d'aquí a SEAT, que potser el volum de l'auditoria i certificació són 100.000 euros, jo què sé, doncs imagina't tu. Per tant, és molt flexible. No és allò, com som petits no podem accedir-hi. No, és absolutament flexible. I després, la tercera cosa que et volia comentar, ja no me'n recordo quina era la tercera cosa. No, Carles, més que res, per tu, perquè... Sí, ja me'n recordo. No era per tu, era per... No. Saps que també hi haurà aquest boom de tothom a fer el que et demanaven les companyes. On podem formar-nos? Què ens pot ajudar? Qui ens pot acompanyar amb el previ? Que entenc que també hi estan sortint, estan sortint la tercera et tranquil·litzaré molt. No, la tercera et tranquil·litzaré molt, perquè la pròpia auditoria, les auditories que es fan, ja incorporen tot aquest acompanyament previ que demanes. O sigui, l'auditoria fa tot. L'auditoria ho fa tot. L'únic que heu de fer vosaltres, i aquí, per exemple, teniu Yamuna o Palau, que ho estan fent ara i us poden explicar, no heu de fer res, excepte ordenar els projectes que teniu, això sí. O sigui, quins projectes i processos interns relacionats amb ODS? O sigui, quins projectes? Tots. I quins processos interns que puguin estar relacionats amb ODS esteu fent? Que si això ho teniu en una memòria molt recent, ben feta i que està tot recollit, simplement no heu de fer res més que passar aquesta memòria. El que acostuma a passar llavors és que la memòria no està completa, que s'han fet coses noves, que hi ha projectes nous que no estan a la memòria, alguns que es posaran en marxa en 3 mesos i que també convé recollir-los. Llavors has d'agafar la memòria com a base i acabar de llistar aquells projectes i processos que tu creus que poden ser interessants per l'auditoria. Però ja està, res més. Llavors ja és l'auditor qui fa la interpretació, l'ordenació, l'alineament, sempre en contacte amb vosaltres. Però vull dir, aquest acompanyament previ, aquest previ no existeix. Ja forma part de l'auditoria. Doncs això per mi és molt aclaridor, perquè jo he vist les companyes de comptabilitat que ve l'auditora a revisar-me i aquesta auditora no ha participat d'aquest acompanyament i aquesta revisió. Ho ha fet un departament, ho ha fet un equip. Després et ve l'auditora i et diu, escolta, dona'm l'arxivador aquell. Per mi el que és important per les entitats és que si comences aquest procés amb qui sigui, que també hi hagi aquest acompanyament per poder ajudar-te a identificar totes aquestes fases, saps? Això per nosaltres entenc com a entitats és molt important, això. És així, aquest tipus d'auditories són així. Correcte, perfecte.
Gràcies. Anabel, jo dir-te que en aquest sentit que deies, jo crec que ja a partir de la setmana que ve, el mes de maig, jo, com al Mercat Social de la Federació, començo a auditar-me i començo el procés Sí, he puesto Federació Núria Molsalve. a treballar amb el Carles, amb la qual cosa serà la prova pilot que nosaltres internament, com a federació, ens endinsem amb això perquè, clar, jo abans d'assessorar-te, prèviament, jo mateixa m'auditaré, veuré el tema, treballarem el Carles, val? I ens hem plantejat aquest 2021, que segueix sent un any, bueno, ja sabeu, molt estranyot, però sí que ens hem plantejat, com a prova pilot, començar també a fer coses més específiques, amb la qual jo ara al mes de maig començaré a treballar internament com el Mercat Social de la Federació, sabeu que és la plataforma Productes i Serveis, Economia Social, Consum Responsable, com lligo tot això. Per tant, ja serà una primera prova pilot i de cara al 2022, com a federació pensarem recollir amb el que ens proposeu també les entitats, com ara la teva aportació, o amb d'altres entitats, amb les entitats del Mercat Social, etc., construir això. I com sempre, ja ho sabeu, suggerències, treball conjunt per reforçar-vos, que com a federació és el sentit que té. Vull dir que ja amb això jo m'estrenaré en aquest sentit a poder-nos practicar i a descobrir tot això, que era una primera passa que crec que havíem de fer. Formació, internament com a Federació i Mercat Social, estar atenta per després en el futur poder recolzar, acompanyar, etc. Comptava totalment amb la FEDE com a principal. Comencem a rebre inputs de xerrades i sessions informatives, inclús des d'alguna administració local, però la reivindicació anava que, a part de nosaltres, que som FEDE, vull dir, reivindicar una miqueta també aquest suport a les entitats per poder arribar aquí, que segur que és un objectiu important per totes. Però, com sempre, hi ha més capacitats d'unes o altres i hem de reivindicar a qui sigui i com sigui aquest acompanyament. Clar. I recursos i finançament per fer-ho. Això també és una línia interessant. Sí, convocatòries per poder fer un projecte que et subvencionin tenir persones o cursos o no sé què, no? Sí. Doncs estarem atentes i tant i recollirem. Ok, Anabel, gràcies. Molt bé. Doncs, si no n'hi ha més, ja estem. Carles, et diuen molt interessant, moltes gràcies. Això t'ho comparteixo, no es pregunta, però també t'ho dic. Vale. Ha estat molt pràctic i molt clar. He de marxar, molt interessant, moltes gràcies. Sí que hi ha hagut una companya que ha preguntat que el PowerPoint el podem compartir, per tant, Carles, el farem arribar també. Sí. I dit això, doncs, jo agrair-te en nom de la federació, agrair a les persones que us heu connectat i que heu pogut refrescar una mica més això dels ODS i animar-nos en la feina de l'any que ens queda. A totes vosaltres, gràcies per estar i a tu, Carles, també per acompanyar-nos, que ben aviat ens trobarem fent deures. Gràcies a tots i a disposar.